Tres hores fou la durada del ple de l'Ajuntament d'Ulldecona d'ahir dilluns amb caràcter ordinari. I no va ser suficient, ja que es va acordar que la resposta per part de l'equip de govern a l'apartat de precs i preguntes es donaria al proper ple. Dels punts que es van tractar, destaquem l'acceptació del protocol de camins de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, en què, d'entre d'altres, es veurà beneficiat el camí de Mitan Plana. També i per unanimitat es va aprovar definitivament l'ampliació del sòl urbanitzable de Valldepins 3, que ja s'està executant. Acceptació d'ajudes per a l'obra de la xarxa d'aigües pluvials, per a la xarxa de clavegueram del barri de Ventalles, així com l'aprovació definitiva del projecte del col·lector per al barri Castell. També es va aprovar, amb la única abstenció del Partit Popular, un augment del 30% de les taxes de la recollida d'escombraries. Els acords que es proposen són, primer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de les taxes en els termes següents. Article 39, quota. Faig l'aclaració que ens estem referint a les escombraries, perquè han parlat de les taxes i l'única taxa que en aquest cas se modifica, això ho explica el dictamen.